Marratxí és un municipi amb 5 nuclis de població tradicional i més de 20 urbanitzacions. Amb l'objectiu de facilitar la seva interconnexió, el consistori marratxiner ha posat en marxa la construcció d'un carril bici que comença al Pont d'Inca i acabarà a Pòrtol. En aquest poble, aquesta infraestructura implica una reforma circulatòria que en principi ha de donar més fluïdesa al trànsit i guanyar places d'aparcament. La construcció del carril bici i passeig de vianants que s'està duent a terme a Marratxí ha suposat importants canvis circulatoris i diferents punts del municipi que no agraden a alguns veïnats, especialment al voltant de l'escola. Això és un caos. Jo ara mateix deixo el cotxe allà baix perquè ja no... tot això plou, en fi. No puedo venir, tengo que entrar de gent prohibida. Jo ara vengo de Parma, i no puedo entrar. Acab de passar per aquí i he donat dues voltes perquè no sabia què passava. Entonces, crec que sí, que serà un problema això. I és molt difícil al principi acostumar-se, però bé. Però quan les coses estiguin funcionalment, si mos adaptem en aquest moment, hi ha un canvi radical i la gent no se troba a gust. Des de l'Ajuntament asseguren que els canvis en la circulació permeten guanyar places d'aparcament i també major fluïdes en el trànsit rodat. La majoria d'aquests canvis, a més, seran definitius perquè consideren eren necessaris. Que els canvis normalment de la ciutadania en general no agrada, però a tothom li agrada veure l'obra acabada i l'obra que estigui bé, no? Ho fem per millorar la infraestructura i realment fer molt més humà aquest Marratxí, que és un Marratxí molt desolat i és un Marratxí que no està unit entre nuclis, que en fi, que per viure-ho fora cotxe és molt difícil. Fa dos mesos que varen iniciar-se les obres i de moment s'estan executant dues fases. La previsió és que la tercera estigui acabada a principi del 2018. Una vegada finalitzades les obres, el carril bici de Marratxí, de 14 quilòmetres, unirà el nucli d'Espont d'Inca amb el de Pòrtol.